Aquesta és la casa de les empreses, sempre ho dic. El nostre tema és fer economia i avui tenim entre nosaltres el primer client de l'economia gironina, que és França. I també tenim entre nosaltres el primer proveïdor. Per tant, l'hem de tractar estupendament. Mútuament ens hem de tractar molt i molt bé perquè França suposa el 24,45% de les exportacions gironines i suposa el 21,48% de les importacions gironines, d'un total d'exportacions de 5.381 milions i un total d'importacions de 2.759 milions. Per tant, estem parlant avui de coses sèries que, evidentment, hem d'augmentar encara més. Acció, formem part del govern de la Generalitat, estem al Departament d'Empresa i el nostre principal objectiu és la competitivitat de les empreses, amb innovació, internacionalització i tot el tema de sostenibilitat que hi va implícita. Llavors, les startups també hi esteu a dintre, la majoria de les empreses que esteu avui aquí esteu implícites. Llavors, tenim diferents programes que, en qualsevol cas, si voleu que entrem en detall, doncs hi podem entrar. Però el que nosaltres volem potenciar és l'empresa del demà. És a dir, treballem avui per sortir-nos per tirar endavant com volem que siguem de cares a demà. Aquestes prop de 100 empreses que agrupem són aproximadament un 50% de les que hi ha tecnològiques a les comarques gironines, però representa un volum de facturació de treballadors que voltarà més o menys el 70% del total. Per tant, bé, crec que som a més, si no recordo malament, som també l'associació decana a nivell territorial d'empreses tecnològiques, per tant, crec que som realment un bon representant del sector. Jo ja no em voldria extendre més, realment he dit que seria molt breu perquè crec que el protagonisme el teniu vosaltres, aquestes empreses que heu vingut a exposar avui. Per tant, moltes mercès per l'oportunitat i cedeixo la paraula. Es un plaer ser avui a Girona y poder presentar, hablar de dues coses, ¿no? Hablar en primer lloc de la cooperació transfronterera, que és una prioritat per a nosaltres, i una prioritat molt forta, i aquí a Girona fa molt sentit, i vaig ara presentar una mica les prioritats de la presidència francesa del Consell de la Unió Europea, que va començar el 1 de gener per 6 mesos. Començaré amb un element de context. En el transcurs dels últims anys vam canviar de paradigma. Vaig néixer personalment en un moment de crisi de la construcció europea i de moltes crítiques, que la Comissió en feia massa, que els estats havien perdut la seva sobirania, que les polítiques no eren eficients, que no es coneixia el que feia la Unió Europea. Va ser el moment de Maastricht, del fracàs del referèndum a França i a Països Baixos, el moment de Lisboa, però també el moment de l'euro i de Schengen, que són moments una mica més optimistes. Però avui, i aquí és el canvi de paradigma, la gent reclama més Europa. La pandèmia és un element essencial en el reconeixement del paper de la Unió Europea i de la petició que faci encara més per protegir els ciutadans. Aquest canvi ens anima a millorar les polítiques europees, a apropar-les de les necessitats quotidianes de la gent, perquè estic convençut que una resposta europea comuna, coordinada, és l'única manera de poder fer front als grans reptes de civilització que tenim. Je vais vous faire un tout petit discours, je voulais tous vous féliciter. Moi je suis venu pour entendre des discours, pour entendre des entreprises qui vont se présenter, qui sont dans la tech, qui veulent nous montrer des choses. Je suis extrêmement fier et honoré d'être ici présent, d'être là, de vous rencontrer tous et j'ai hâte de découvrir les différentes activités que vous avez, ce que vous proposez. Perpignan est très content de pouvoir porter le label de la French Tech et il n'y aura aucune difficulté à le partager avec vous si vous le souhaitez. Vous êtes les bienvenus dans l'association, vous êtes entre Perpignan et Barcelone qui sommes les deux labellisés et vous savez que les deux vous accueilleront avec grand plaisir. Si vous avez des besoins en route, n'hésitez pas et je me tiens à votre disposition après si vous voulez qu'on en discute ensemble avec grand plaisir. Primer de tot, donar les gràcies al president de la Cambra de Comerç, i en especial al senyor David Coromina, director de desenvolupament empresarial de la mateixa, que ens han facilitat l'espai i l'organització, així com la delegada d'Acció i l'associació ANTEC, que ens han ajudat també en l'organització d'aquesta trobada, i la resta de personal de la Cambra de Comerç. Com no,
gràcies a totes les empreses que esteu assistint en aquest acte. L'inici d'aquesta trobada ha sigut gràcies a la Frenestec de Perpinyà, que és l'Associació d'Empreses Tecnològiques Franceses. El dinamisme que hi ha aquí a Girona, a vegades en altres zones falten una miqueta, però aquí a Girona sempre he tingut aquesta visió i més que visió, aquest plaer de col·laborar amb tots vosaltres. I per això moltes felicitats a tothom, a les empreses, a la Cambra de Comerç, a tots els organismes que heu fet possible aquest esdeveniment. El que deia és que el que fem a Tothom Web bàsicament és ajudar a que les empreses i les organitzacions tinguin el seu entorn digital accessible, des de la pàgina web fins als seus documents, els seus vídeos, etc. Llavors, si no esteu familiaritzats amb el que és l'accessibilitat, bàsicament vol dir que totes les persones puguin accedir a tots els continguts en igualtat de condicions. Tant li fa que jo hi vegi o que no hi vegi, que jo hi senti, que no hi senti, que tingui mobilitat, que no tingui mobilitat, que tingui un ordenador nou o que tingui un ordenador vell. L'objectiu és que totes les persones puguin accedir a la informació en igualtat de condicions. Nosaltres som una empresa que ens dediquem a, bàsicament, el que jo ja fa molt de temps parlo de la informàtica avorrida. Simplement fem la informàtica tradicional, software de gestió, i això sí, ho tenim dividit en tres blocs. El primer seria el que seria la implantació des del 2008 d'un software, un ERP, que és l'Econ. És un software no tan mediàtic com altres, però que té molts anys d'història. Era antigament conegut com el Centre de Càlcul de Sabadell, que alguns dels companys que estan a la sala segurament els hi sona. I actualment som un dels seus distribuïdors i en concret a Girona som el seu representant. Des de fa 2 anys nosaltres ja aquestes implantacions ja surten de l'àmbit de Catalunya i ens hem especialitzat especialment en el sector industrial. Vam començar l'any 2007 a dedicar-nos a fer R+D sobre què podíem fer per innovar en la part de digitalització. Al cap de poc temps ja vam treure una solució que era la digitalització de documentació en codis de barres per la classificació automàtica de sancions, d'albarans, etc. De documentació que té un codi de barres a qualsevol posició, de manera que la llegíem i permetien enviar el document al destí de manera molt ràpida. La solució que després vam treure ja l'any següent va ser la digitalització i extracció de dades de factures de proveïdor, de manera que agafem factures que no hem vist mai, d'un proveïdor desconegut, i automàticament llegim el CIF de l'emissor, el receptor, número de factura, data i els imports. Això ens permet agafar les factures, enviar-les a comptabilitzar automàticament o fer circuits de validació de les factures. Què és Editio? Doncs és una aplicació pensada per professors. Històricament, si fóssiu de l'àmbit de l'educació o si heu sigut alumnes, us és familiar aquells quaderns que tenien els professors, que anaven posant totes les notes i era la seva guia. Doncs a partir d'aquí es va fer una startup i aquí el resultat el tenim aquí, a les nostres mans o als nostres ordinadors, en cas que us dediqueu a l'ensenyament. És una aplicació simple, pràctica i molt àgil. Està pensada per facilitar la vida dels centres i dels professors, ja que de forma ràpida, intuïtiva, es pot avaluar els alumnes, es pot marcar les assistències i els retards i es pot enviar o es pot comunicar amb la família. Estem fent aquest projecte amb epilèpsia per trobar quins són els moments en què una persona que tingui una crisi d'epilèpsia pot estar avisat per un dispositiu. El que busquem és poder donar un avís, poder donar una alerta, de manera que puguem evitar els accidents i les lesions que provoquen les crisis. Estem parlant que d'un 1 o un 3% de la població mundial té epilèpsia, per tant és una afectació notable, i nosaltres estem enfocats en el 30% que són fàrmacoresistents. Vol dir que prenen fàrmacs, tenen tractaments, però no eliminen el 100% de les crisis, per tant encara en continuen patint. El que bàsicament fem és emmagatzemar, és a dir, ha nascut fa uns anys, i oferim solucions d'emmagatzematge d'energia. És bàsicament el nostre objectiu. Estem a diversos sectors, en aquests moments hem firmat acords incorporant amb les AGVs de les diferents fàbriques d'automòbils, com pot ser PSA, quant a
marques franceses a dins de la fàbrica de Citroën, d'Opel i Peugeot. Incorporem les nostres bateries a les seves AGVs. També hem incorporat les nostres bateries a diferents productes de locomoció. Nosaltres anem a un mercat molt convencional, com és el sector de la moda. Les dues Frides neix de la unió de dues empreses, Miss Garland, d'acord, que és puntera per la fabricació de complements en vestits d'ocasions especials, i per Blau Marí, que fa també vestits de cerimònia i de comunió. Llavors, aquestes dues empreses, just abans de pandèmia, s'uneixen per crear les dues Frides Nòvies, una marca de núvia. Van fer la sortida anant al Bridal Fashion Week i, a prova-error, ens adonem compte que el que va tenir una millor recepció a la fira i amb el que la gent es va fixar van ser les sabates. Llavors, actualment, les estem comercialitzant a Catalunya i a Espanya. En principi, el que nosaltres fem és un producte que està més dedicat per l'oci, pel lleure. Vam adonar-nos que hi havia tota una sèrie de mancances dins del món de l'activitat esportiva, com seria el món del ciclisme, i vam desenvolupar una bicicleta que et permetés una mica sortir de tot l'estrès del dia a dia, de tota la pressió i de tota la tensió que un pot arribar a tenir, i t'aportés tot un entorn de relaxació, de tranquil·litat, i a més d'una forma sostenible i equilibrada per al medi ambient. Actualment s'està ensenyant a volar, sobretot en el sector d'ultralleuger, amb avions dissenyats fa més de 30 anys. En aquest cas, la Tecnam P92 té una quota de mercat del 16% a nivell espanyol i va fer el seu primer vol el 1993 i sí que ha patit modificacions, però segueix volant. Nosaltres el que volem presentar és el futur de l'aviació ultralleugera. La nostra startup estem dissenyant un avió ultralleuger elèctric específicament pensat per la formació de pilots i, més enllà, quan les bateries ho permetin, ja abarca més públic. Us presento Mitisvol, som una startup enfocada al sector firal. Per anar passant, és això, perdó. Som una startup gironina, ens enfoquem al sector firal i venim a transformar el sector. Venim a transformar-lo digitalment i entrem al sector a millorar-lo, innovar-lo, optimitzar-lo i sobretot fer-lo créixer. Per això oferim 3 solucions específiques que ens permet crear una nova oportunitat de mercat. Aquestes solucions són el 360 Experience, una fira virtual i el que hem desenvolupat més recentment, que és la fira híbrida. L'empresa està ara desenvolupant tot el sistema motriu d'una bicicleta elèctrica format per les bateries, pel motor, per un carregador i per un tablier. Aleshores, fins aquí, tot normal. Nosaltres ens volem dedicar a les 4 categories que hi ha de bicicletes elèctriques, des de les bicicletes de trekking, mountain bikes, però sobretot, el que ens fomentarem principalment ara a l'inici, és a mobilitat urbana. Totes les bicicletes de cargos i sobretot les bicicletes de mobilitat del dia a dia i els bike sharings. El nostre gran avantatge i el nostre gran avantatge competitiu és el sistema de tracció que simplifica moltíssim el funcionament d'una bicicleta elèctrica. El nostre sistema de producció i concepte de marca, mai vist en el sector. El sistema de producció, com he comentat, es fa amb la maceració de nous verdes i maceració de plantes, tot junt. Nosaltres fem la maceració de nous verdes per un costat i les plantes les destil·lem per altre. Llavors ho ajuntem tot i acaba sent una ratafia més fineta, més suau i és de més bo on passar, no és tan espessa. No dic que sigui millor ni pitjor, vull dir, això va a gustos. Llavors, el concepte de marca. Realment, si volem obrir mercat, no es coneix a fora, nosaltres hem de posar una mica les regles de com es consumeix. I aquí és una oportunitat que veiem per atacar a tot aquest jovent a partir de l'oci, de festa i transmetre tot el que és la diversió a través d'un bon contingut de màrqueting i comunicació, sobretot.
La idea d'això apareix estant a l'aula, en algun punt entre els 14 i els 17 anys. Me n'adono que els alumnes que tenen competències musicals o oïdo musical són aquells que amb més facilitat i sovint a vegades no fent els deures treuen un 7 i quan s'hi posen tenen un currículum excel·lent. A partir d'aquí aquesta idea queda en un remanent. El 2011, arrel de l'embaràs d'una amiga, em torna a venir al cap, començo a fer una primera versió del mètode, començo a donar gent de l'entorn, de confiança, perquè provin, familiars, no familiars. I el 2015 comencem un estudi pilot, quasi sense voler. Una persona propera de confiança ho fa passar a un grup de postpart i no ens n'adonem i tenim 27 famílies utilitzant el mètode a diari.